D'aquí a poc més de mitja hora començarà el recompte de vots de les eleccions primàries del Partit Popular Calvià. Teresa Martorell, Bartomeu Bonafé i Manel Onieva aspiren a convertir-se en el successor de Delgado. Serà l'únic candidat de la formació que s'hagi triat per sufragi. Quasi 2.000 afiliats al Partit Popular de Calvià estan convocats avui en les urnes per elegir el candidat a la batllia a les properes eleccions municipals. Tot i haver-hi una votació, per a Teresa Martorell, el missatge que es vol transmetre és d'unitat. Estan aconseguint que realment transmitir aquest missatge d'unitat entre tres candidats que ens hem presentat i també un missatge de tranquil·litat a la ciutadania també, de que realment a partir del dia de demà, a partir pues, tot serà un equip o conjunt en el qual tots pues, farem feina per a guanyar les eleccions de l'any 2011. Això és l'objectiu. El darrer candidat en presentar-se, Bartomeu Bonafé, assegura que la Junta Local de Calvià ha de servir d'exemple per a la resta d'agrupacions. I vull enviar un missatge a tots els partits populars de Balears que per elegir els candidats s'hauria de fer, com aquí hauríem d'agafar exemple com de Calvià, que fessin primaris per poder elegir el seu candidat. Tant a l'Ajuntament de Palma com tots els ajuntaments de la Sitges s'haurien d'agafar el referent de Calvià. El president del paper de Calvià i també candidat, Manuel Onieva, ha convocat una Junta General Extraordinària per ratificar l'escrutini. I a les 22 hores he convocat una Junta Local Extraordinària perquè, de conformitat amb el que m'han dit de la Sitges Regional, pues, ratifiqui la persona que hagi sortit triada a les nostres urnes. S'espera que a les 9 del vespre hagi votat al voltant de 600 afiliats i que comenci el recompte.